Hola, amb aquest petit vídeo vaig a tratar d'explicar-vos com seria el procés d'inspiració i de posada en marxa d'un projecte interdisciplinari en l'aula de primària, en particular al tercer cicle d'educació primària. En aquest cas, el projecte s'anomena Consum responsable i sostenible de roba. La nostra aula està compromesa amb el canvi climàtic i la protecció del medi ambient, amb este lema There is no planet B, perquè sols tenim un planeta en el que viure i hem de cuidar. Este és sempre el comú denominador i moltes vegades l'eix globalitzador que ens ajuda per a realitzar aquests projectes. També dir-vos que el centre rep el diari físic, el diari local, en paper, i és un hàbit que quan arriba el revisem per veure notícies curioses o bé sobre medi ambient o bé sobre desenvolupament sostenible. En aquest cas vam veure una notícia que els va cridar moltíssim l'atenció. A un descampat ben a prop del col·le van trobar muntons i muntons de roba que semblava en bon estat però que havien deixat abandonada, potser algun camió, i es va cridar l'atenció i es va crear inquietud per saber com podia ser això, que la gent tirara la roba així i com podia haver tanta quantitat de roba alhora. Aprofitant aquesta inquietud, el professorat ahí és on hem de tirar del fil, no? I el que fem moltes vegades és que aquestes idees, quan ens toca la vigilància de pati, per exemple, o en moments en el que ens juntem les mestres del cicle d'una manera informal, doncs comentem aquestes idees i decidim moltes vegades anem a tirar per ahí, no? En aquest cas el que vam fer és una pluja d'idees de manera informal, com vos dic, i en aquesta pluja d'idees van recollir que per a treballar aquest problema, no? de les quantitats de despesa de roba que es fa, que podien treballar unes xiques realitzant una enquesta per a saber quins eren els hàbits del nostre alumnat, recollir dades i aquestes dades plasmar-les en gràfics de barres per a treballar també l'àrea de matemàtiques. També vam pensar que sols en el diari a lo millor quedava curtet, no? I vam pensar en l'anunci de Wallapop, que ara després vos posaré, i que és molt significatiu, no? I realitzar un debat de cara a favor o en contra, no? de l'ús de roba de segona mà, de les plataformes virtuals, de la compra, de la venda i quins interessos n'hi ha darrere de tot això, perquè no tot és de cara a un desenvolupament sostenible. Les empreses també volen guanyar diners, no? I també tenim un objectiu molt important que és fomentar el pensament crític del nostre alumnat. Per una altra banda, vam pensar que també seria important la investigació i el treball sobre els sectors productius en Espanya, les matèries primeres, les matèries elaborades, en aquest cas, sobretot de la indústria tèxtil, que és molt potent. I com pot ser que la roba siga tan barata? I per què serà tan barata la roba? No? Anar tirant del fil i el tema és arribar com s'aprofiten grans empreses en països on no tenen un nivell adquisitiu tan elevat com tenim nosaltres per a pagar sous molt baixos i fins i tot diuen les males llengües que n'hi ha mà d'obra infantil. I en aquest cas van decidir també tirar-li una ullada a quins són els drets dels infants i preparar alguna cosa al respecte. Des d'ahir vam partir i després a continuació en una reunió un poc més formal, ja a la reunió de cicle, vam preparar una seqüència de tasques. Aquesta seqüència de tasques és preliminar i es tracta de dissenyar per on comencem i cap a on anem. Moltes vegades quan es comença un projecte es fa un disseny d'aquest tipus, les tasques que se van a seguir fent, i de vegades s'amplia o de vegades s'ha de detallar, vull dir, tampoc ens obliga, no?, a fer-lo tot, però tenim la base i tenim aquí el camí per a seguir. En aquest cas, davant del problema de la roba usada que hem treballat quan estàvem llegint el periòdic, treballarem els objectius de desenvolupament sostenible, perquè ja vos he dit que és un eix en l'aula. Prepararem una enquesta, treballarem en matemàtiques la representació de dades en gràfics de barres, realitzarem un podcast en una gravació que penjarem al nostre blog d'aula
treballarem els drets dels infants i acabarem en 2 productes finals. Per una banda, un aprenentatge-servei que consistirà en contactar amb una ONG i fer una recollida de roba. Bueno, ara després vos l'expliquem més detall, perquè este és un projecte dins d'un altre projecte, no? I per finalitzar, realitzar un tríptic que sigui un decàleg sobre el consum responsable i sostenible de roba, per a dur-lo a consum a l'Ajuntament de la nostra localitat. Estos són els 2 productes finals més significatius. No obstant això, la resta de productes també són importants, són fites en les quals hem de prestar atenció i per descomptar que són avaluables de la mateixa manera que el seran aquestes. Comencem en la primera de les tasques. A banda de la tasca que vaig a explicar-vos, també vaig a suggerir-vos un instrument d'avaluació o de recollida de dades. La tasca sempre es comença en aquesta recollida, no? de coneixements previs, de diagnosi, que és el que sap el nostre alumnat al voltant del tema. Primer de tot mirarem l'article en el periòdic i mirarem el visionar de l'anunci de televisió de Wallapop i es farà un debat amb una pluja d'idees en general, en grup gran. I després ja en els grups col·laboratius treballarem la rutina de pensament, veig, pensem, pregunte. En el foli giratori anirem apuntant idees i elaborarem un mapa mental per posar en comú les idees generades per cada equip. Bueno, este és el detonant de la situació d'aprenentatge del projecte interdisciplinari, la notícia del diari i aquest anunci de Wallapop, que vaig a posar-vos un fragment menudet per a que sapigueu de què va. Hemos hecho muchas cosas mal. Hemos sacrificado bosques para tener mesas bonitas. Hemos invadido espacios naturales con montañas de ropa que apenas ha salido al armario. Hemos explotado de más los recursos. Por querer el móvil que salió ayer. Pero ya está. Dicen que lo hecho está. Y eso tiene algo bueno. La deforestación, hecha está. Pero también están hechos los millones de muebles que salieron de allí. Podemos aprovecharlos, restaurarlos. Bé, no continuem més perquè l'anunci és més llarg, però jo me quedo en l'eslògan. Lo hecho está. Este és un manifest que ens ven Wallapop perquè posem a la venda els objectes, la roba i els encerts que ja no necessitem per a que altres persones, en volta de comprar-lo de nou, el reutilitzen. I bueno, ahí està el negoci o la trampa o no sé. Això és per a debatre. La següent tasca consistirà en el treball dels objectius de desenvolupament sostenible. El nostre alumnat, a partir dels 17 objectius de desenvolupament, triaran quin d'ells és el que respon més en general, no? a l'objectiu d'aquest projecte interdisciplinari. Bueno, arribarem a la conclusió de que és el 12, producció i consum responsables de roba. Va ser molt important llegir-lo i guardar idees que ens ajudaran a aquest producte final, que era el decàleg de bones pràctiques per a aquest consum responsable. La següent tasca és realitzar l'enquesta. Com ja sabeu, quan estem treballant en textos, el primer que hem de fer és donar un model que siga adequat per a que el nostre alumnat el llisca, l'analitze, vega com està fet, no? Per a poder començar a fer ells mateixa el seu propi text, no? Esta tipologia textual, que és l'enquesta, el més difícil de tot és coincidir o decidir quines van a ser les preguntes que donaran resposta a alguna cosa que volem esbrinar. Aleshores, hem de fer una bateria de preguntes i entre tots decidir quines són les més rellevants per a recollir aquestes dades que necessitarem i que després anem a classificar i volcar-les en gràfics de barres. Per a poder realitzar-lo, a banda de donar un model que siga coherent i que siga útil, el que usarem és una llista d'acarament o checklist, perquè el que es tracta és que el nostre alumnat comenci en aquesta pràctica, revisió, feedback, millora, pràctica, revisió, millora,
i la llista d'acarament ens assegura que saben què és el que han de fer i poden anar revisant com va anat el seu treball de construcció d'esta enquesta. Una vegada l'alumnat ha decidit l'enquesta, ha fet l'enquesta al col·lectiu de persones, per exemple, de diferents edats o separades per homes i dones, o el que se decidisca a la classe se plasmaran els resultats en gràfics de barres de diverses maneres per a poder interpretar aquests resultats. La següent tasca serà la realització d'un podcast, perquè, com és des de luego absolutament necessari, és la mobilització de contingut, és a dir, de sabers, i per això necessitem mobilitzar aquest contingut d'una manera coherent. Necessitem realitzar un guió en el que s'expliqui amb fluïdesa quins són els sectors productius, les matèries primeres, les matèries elaborades, un poc explicar la indústria tèxtil en Espanya, per què és tan potent, quines indústries són les més conegudes, quines altres tenen una projecció més internacional, per exemple. I les fases que tenim per a fer el podcast, primer de tot és investigar, triar quines coses volem que apareguen en aquest podcast, elaborar un guió en aquest contingut coherent que gravarem per a després editar-lo i muntar-lo. En aquest cas nosaltres el muntem en aules i en el blog d'aula. També es penjarà en la web del centre. I necessitem que estiga gravat amb fluïdesa. I un instrument d'avaluació a banda de la llista d'acarament o checklist, que jo soc utilitzar-la moltíssim, una llista d'ítems que sí o sí han d'estar fets i aconseguits. Per a fer la coavaluació, l'autoavaluació entre ells mateixa, m'agrada un instrument d'avaluació d'una dinàmica de cooperatiu que s'anomena 2 estrelles i un desig. Una vegada escolten aquest podcast, el que han de fer és dir 2 aspectes positius que els han agradat o que han après a l'escoltar el podcast i un suggeriment de millora. Recollirem tots els suggeriments de millora i tractarem de millorar el nostre podcast si és el cas. La següent tasca anirem de cara a treballar els drets dels infants. Com vos he comentat, en el treball del podcast anterior, en treballar esta indústria tèxtil, ens preguntarem com pot ser que la roba és tan barata. I no sabem si és allò que diuen, de que és que són els xiquets els que treballen i es paguen malament per poder tindre aquesta roba tan xula que poden gastar i tan barata. Farem un treball d'investigació de la pàgina d'UNICEF dels drets de la infància, que són aquests. Amb aquests drets, una vegada llegit, el que anem a preparar és un organitzador gràfic fora al corredor de la classe. En ell anem a posar una sèrie d'imatges poderoses que siguin impactants i que duen una reflexió per part del nostre alumnat, primer què significa aquest dret i després aquesta reflexió, sobretot en un pensament crític i en una comparació de com poden estar en altres llocs les persones vivint i com vivim nosaltres en el nostre poble. A continuació tenim un projecte d'aprenentatge-servei. En el tema de la roba i la quantitat de roba que gastem i que se'ns queda menudeta, sobretot a ells que estan creixent tant, contactarem amb una ONG per a fer una recollida de roba. I ja no sols és una recollida de roba i encerts. I en ajuda de les famílies prepararem un dia de celebració amb un mercat de les puces. A aquest mercat vendrem no sols roba, sinó també objectes que cadascú dona per recollir diners. En aquest dia de celebració, una vegada acabi el mercadet, el berenar o l'aperitiu o el dinar que es prepara en el pati, farem un acte de lliurament a l'ONG dels diners que s'han recollit i de la roba i dels objectes que no s'han venut. I realment aquest dia de celebració és fonamental en els projectes, sobretot en els d'aprenentatge-servei.
Ara anem al producte final. No és que sigui el més important, les altres fites per les que hem anat passant per a poder arribar aquí són tan importants com pugui ser el producte final, i totes elles són avaluables, però com vos he dit, l'altre producte final serà realitzar un decàleg de bones pràctiques d'ús i consum responsable de roba. Este decàleg, com vos he dit, probablement haurem tret moltíssimes idees que podem treure dels objectius de desenvolupament sostenible, en particular del número 12. Una vegada triem aquest decàleg, aquestes 10 idees de bones pràctiques, el que farem serà anar a l'aula d'informàtica i realitzar un tríptic que tinga la qualitat necessària per a poder dur-lo a l'Ajuntament del nostre poble, a l'àrea de consum, per a que ens el publique o el pengen en la web de l'Ajuntament o es faça difusió. Això també és superimportant, la difusió dels materials. En aquests projectes interdisciplinaris treballem moltíssimes estratègies metodològiques, no sols són una metodologia, no sols és ABP o aprenentatge servei o aula invertida. L'aula invertida em refereix que moltes vegades necessitem un espai virtual on muntar tots els materials, com una espècie de portfoli virtual al qual l'alumnat va tenint tot el que va esbrinant i imatges i tot el que necessiten a més de les tasques acabades i lliurades per a ser avaluades. També hem de tindre molt en compte l'atenció a la diversitat, i això es fa aplicant el disseny universal d'accés a l'aprenentatge, i tenint en compte que hem d'oferir a l'alumnat tasques i avaluació que siga multinivell. També considero superimportant que l'organització del centre, els suports a l'aula, la codocència, això requereix de l'ajuda de l'equip directiu per a poder organitzar-lo, per a realitzar aquests projectes interdisciplinaris o els àmbits, o també se pot utilitzar els plans lingüístics, ja que moltes vegades el tractament integrat de llengua i contingut, el TIC o el CLIL en anglès, també és una eina per a poder treballar diverses àrees diferents dins d'un eix globalitzador comú. I per descomptat, les eines TIC que són necessàries en aquest tipus de projectes. Ara anem a la relació en el currículum. Nosaltres som docents i hem de cenyir-nos perquè tenim un currículum amb 3 aspectes que són prescriptius: les competències específiques de les àrees, els criteris d'avaluació, que són els referents que indiquen els nivells d'acompliment esperat per a aquest cicle en el desenvolupament de les competències específiques, i per poder treballar aquestes competències específiques hem de mobilitzar sí o sí una sèrie de sabers bàsics que també són prescriptius. Estos 3 elements es conjuguen en les situacions d'aprenentatge, que poden ser multidisciplinàries o no, soles d'una àrea. Tot allò haurem de recorregir-lo, a més de l'avaluació, en la nostra programació d'aula. Per exemple, en l'àrea de coneixement del medi, la competència específica que més se va treballar serà la número 5, identificar i analitzar i proposar solucions als problemes generals per l'acció humana en l'entorn. I el criteri d'avaluació, lligat a aquesta competència específica que anem a avaluar sobretot, serà el 2, analitzar críticament l'impacte que suposa l'acció humana al medi, tant a nivell local com a global. Aquí teniu altres competències específiques i altres criteris d'avaluació. En aquest apartat no anem a tractar, o jo ara mateix no vaig a tractar el tema de l'avaluació. Teniu en autoformació un apartat exclusiu d'avaluació formativa que vos recomano que el mireu. Jo sols dir-vos que caldria canviar què va fer el nostre alumnat per què va aprendre el nostre alumnat. I així l'avaluació es converteix en el principi i el fi de l'aprenentatge. I això no ho dic jo, el diu Neus Sant Martí. Moltíssimes gràcies.